Comencem aquesta sessió, una sessió important de la Societat Catalana de Química, que és l'atorgament dels premis que la societat convoca i en aquesta ocasió doncs, entregarà. I jo només us volia donar la benvinguda en aquesta sala de l'Institut, és la sala magna més important, Prat de la Riba, que va ser el fundador de l'Institut, per aquells que no ho conegueu, i que en aquest cas doncs, acull a la Societat Catalana de Química, una societat que va començar als anys 30, es va ajuntar amb tot el que era la societat de ciències, era conjunta, fins als anys 80, que després es va separar, i ja la Societat Catalana de Química va començar a caminar doncs, de manera independent. La societat és molt activa, és de les que té més socis de l'Institut d'Estudis Catalans, en té més de 800 en aquests moments. Els que no ho sigueu, doncs, us animo a apuntar-vos-hi, que sempre és important. Com més serem, doncs, més força tindrem. I fa moltes activitats. Jo n'he apuntat algunes, trobada de joves investigadors, aquest any està convocat a Girona. El proper 12 de novembre es farà una exposició aquí al pati de la Casa de Convalescència, a baix, important, que són molècules que ens han canviat la vida, i estarà 6 mesos aquesta exposició. Ja hi ha nombrosos col·legis, instituts que han demanat venir a seguir aquesta institució. També s'ha convocat un premi de vídeos pels alumnes que vinguin. Per tant, una societat important, molt activa. Fa poc també va fer el concurs de substàncies químiques, els elements que constitueixen la vida. I, per tant, per mi és un plaer poder presentar aquesta societat activa i que encoratjo encara que sigueu més actius en el futur. També dels premis, en fi, alguns no els conec, però deixeu-me fer un petit incís amb el Claudi Mans, que doncs, a la universitat hem coincidit algunes vegades i que ha estat un personatge clau a la Universitat de Barcelona. I també un personatge clau en divulgació química, des de la cuina fins a la química de les molècules. Bé, jo no us prendré més temps. Passo la paraula al president de la societat, que és el Gregori Ujarque, i a partir d'aquí es aniran concedint els premis. Gràcies per la vostra presència. Molt bé, gràcies per introduir l'acte i molt bona tarda i benvinguts i benvingudes a tots. Estem molt contents avui de fer aquest acte aquí, de retrobar-nos físicament després de tant de temps. És el primer acte on podem coincidir i veure'ns la cara en directe. Ja hem passat tots de tenir la cara plana, ja la tenim en 3D. I de celebrar aquesta primera edició dels Premis de la Societat Catalana. Deixeu-me fer 5 cèntims, ja n'ha fet una mica el representant de l'IEC aquí, no? El secretari científic de l'IEC, però bueno, dir-vos que la societat com a tal es va crear l'any 1931, o sigui, llavors amb els matemàtics i els físics, no? I formava part del Departament de Ciències de l'IEC. Després va venir un període molt negre, no? amb la dictadura, i això estava, l'IEC estava perseguit i demés, no? Però bueno, tot i així, va haver gent que va mantenir la flama de la química, com bueno, figures que s'haurien de destacar com Heribert Barrera o Enric Casasses, no? Que van mantenir la flama de la química viva. I després ja, si després de que va caure la dictadura, ja l'IEC va passar a ser legal, no? I a partir d'aquí, bueno, la societat van decidir que funcionaven millor per separat, no? Que sumaven més per separat que juntes, perquè hi havia interessos comuns, però interessos també individuals, i van decidir separar-se des de l'any 87, que la Societat de Química, que bueno, som la Societat Química, una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Sí, vull comentar també que, sí, evidentment, la societat té la vocació de representar la química de tots els països catalans, però que no és local només,
sinó que com a Societat Catalana de Química formem part de ple dret de l'EUQEMS. De fet, des del 2007 que la societat es va integrar a l'EUQEMS i, sense anar més lluny, aquest dematí ha estat l'Assemblea General de l'EUQEMS, on he participat jo com a president en representació de la Societat Catalana de Química, on, bueno, on es discuteix les propostes de les coses i les activitats que farà l'EUQEMS, entre d'altres coses, el congrés que es fa bianual, no?, de química, que el proper serà a Lisboa. Bueno, coses com aquestes, doncs, la Societat Catalana de Química forma part de l'EUQEMS i, cosa que molta gent no sap, pel fet de ser soci de la Societat Catalana de Química, és soci de l'EUQEMS. Vale? Que això és una cosa que no, la gent no té normalment massa clar, doncs que ho sapiguem tots, que som directament membres de l'EUQEMS per fet de ser socis de la Societat Catalana. Han dit, també som, la societat té al voltant de 800 socis. Crec que tenim marge de creixement, no? També us convido, aprofito també, no?, el guany, i us convido a fer-vos socis de la societat. I si més no, d'entrada, a seguir-nos a Twitter. Vale? Tenim l'adreça de Twitter, és @scq_iec, i allí podreu estar informats en directe de totes les activitats que es van organitzant. I també us convido a visitar la nostra pàgina web, perquè la pàgina web l'hem refet i és nova, no? La vam estrenar al setembre, ha portat molta feina, us ho asseguro, que la gent que ja ha estat al darrer treballant i ha dedicat moltes hores, però estem molt satisfets del producte que ha sortit de la web, així que us animo també a visitar-la. Si trobeu alguna errada, com que és nova, doncs ens aviseu i la subsanarem el més aviat possible. Llavors, l'activitat la química es realitza en diverses activitats o en diversos àmbits, no? I aquí caldria destacar que és els diversos àmbits en els que intentem treballar des de la societat, que seríem recerca, docència, divulgació i també amb empresa. Vale, llavors, comentar algun aspecte de cadascun d'aquests àmbits, per exemple, amb empresa o amb indústria, sí, perquè us ho feu una idea de la importància, o sigui, a nivell de l'Estat, el sector químic és el sector industrial més important, o sigui, en el PIB a nivell de l'Estat. Doncs d'aquest, a Catalunya hi contribueix el 50%, o sigui, per tant, o sigui, és realment molt important la presència de la química a Catalunya. Llavors, des de la societat, bueno, o sigui, intentem mantenir contacte amb les empreses i, bueno, fa poc es va organitzar l'any internacional de la taula periòdica, amb la qual vam aconseguir involucrar unes quantes empreses importants i no tan importants, vam estar contents, o també vam establir acords amb Expoquímia, que va tenir lloc fa poc, i tenim un acord de col·laboració també amb Expoquímia. Llavors, de l'àmbit de la divulgació, bueno, la Societat Catalana edita la taula periòdica en català, no? És a dir, això és un aspecte important, o sigui, la divulgació en general i la taula periòdica en particular, i o sigui, de fet intentem potenciar-la al màxim possible i hem col·laborat amb la, que també ho ha comentat el secretari científic, amb la exposició que s'estrenarà properament, que s'inaugurarà properament al novembre, que és la Molècules que ens han canviat la vida, que la comissària és la Pilar González, a través de la secció de Ciències de l'IEC, però la Societat Catalana hi ha col·laborat en el que ha pogut. I o sigui, la societat com a tal ha creat un concurs de vídeos associat amb aquesta exposició. O sigui, l'exposició s'hi inaugurarà al novembre, encara bueno, s'està acabant, però... I llavors bueno, hi ha moltes visites ja, hi ha més de 80 centres apuntats, etcètera, doncs ha estat un èxit. I bueno, hi ha el concurs associat, que això sí que ho gestiona la societat directament. I, bueno, si algú està interessat, us podeu mirar, no?, aprofitar i consultar la web i allí trobareu la informació. Després hi ha l'àmbit d'educació, docència d'educació. Aquest és un dels àmbits on la Societat Catalana ha estat més activa històricament. No? Hi ha gent molt potent a la Junta i hi ha molta gent al darrere també. I s'organitzen moltes activitats, hi ha debats, jornades, etc. I ja us dic que és un dels àmbits de la societat que ha cuidat molt i que ha sigut molt actiu al llarg del temps i que esperem que continuï i potenciar-ho més en el futur. Comentar, per exemple, també l'existència de la revista EduQ, que és de referència en el camp de l'educació química, on hi col·laboreu, hi ha molts professors que hi col·laboren i bueno, aquí hi ha dels editors de la revista La Taula, etc.
I, finalment, parlar de l'àmbit de la recerca també, que també és un àmbit molt important, i aquí des de la societat també es realitzen conferències i jornades. També tenim la revista científica, que és la revista que s'ha dit en català, amb la qual també us animo a participar, a escriure articles en català. I d'alguna manera, en aquest àmbit tenim la joia de la corona, que és la trobada de joves, que és la trobada que també ha comentat el Ramon Bartrons, que és bianual, que la propera la tenim al gener a Girona, i que és molt important i crec que ja està molt consolidada i molt èxit, i està tenint sempre molt èxit, perquè és un lloc del punt de trobada dels, dins de l'àmbit de la recerca de la gent que està fent la tesi doctoral o el començament d'algun postdoc. I és molt important perquè es coneixen de diferents àmbits, perquè si no la gent, cadascun treballem en el nostre àmbit, coneguem la gent del nostre àmbit, però no de la resta. Llavors la trobada és un lloc on la gent es creua gent de diversos àmbits i com que són encara en un moment molt jove, la gent, molts d'aquests continuen el contacte amb el temps i és una cosa molt, molt, molt positiva. També dic que, tot i que fem aquestes activitats, creiem que encara hem d'avançar més en posar la ciutat catalana dins el món de la recerca, ja que, bueno, o sigui, crec que aquí, si els investigadors en general, amb la recerca, no tenen la societat catalana al cap, i la nostra intenció des de la Junta és justament potenciar això, la presència de la societat catalana dins del món de la recerca. Per això estem pensant en algunes activitats que ja en tindreu notícia properament. I amb tot això, és a dir, amb aquests àmbits que he dit, faltava crear uns premis de la societat catalana justament per posar en valor i reconèixer aquestes activitats, tant la de recerca, la de divulgació, com la de docència, i per això hem creat aquests premis que avui fem la primera edició. Dic que premis la societat catalana ja en donava, és a dir, ja teníem premis de treball de recerca, de treball de fi de grau, amb tesi, i comentar també que d'aquest any també s'ha posat en marxa el reconeixement dels emplaçaments històrics, que també es va fer la primera convocatòria a començaments d'any, i ara, d'aquí al segon cap de setmana de novembre, el 13 de novembre, hi haurà la cerimònia, no? L'acte d'entrega més que entrega d'un premi, és la col·locació d'una placa, perquè és un emplaçament històric i el primer ha anat a parar a Antoni Martí Franquès i Altafulla. Llavors, el dia 13 de novembre estarem allà i descobrirem una placa commemorativa d'aquest emplaçament, perquè l'objectiu d'això és posar en valor també tot el patrimoni científic, evidentment lligat a la química, que tenim a Catalunya o als països catalans, que és molt important. Llavors, d'alguna manera també és potenciar això d'aquí. I amb això ja acabo una mica el resum que us volia fer de les activitats i de l'origen dels premis. Comentar respecte als premis en si, que amb la societat els recursos que tenim són limitats i llavors vam estar discutint de com fer-ho, perquè clar, diners per tothom amb una quantitat més o menys digna no era possible. Llavors el que vam decidir és que els premis d'excel·lència, se suposa que la gent ja té la trajectòria més llarga, i el reconeixement econòmic doncs potser no era tan important com el reconeixement dels col·legues de la seva trajectòria, vam decidir dedicar els diners que tenim als talent emergent, no? Als premis d'innovació docent, que aquest any ha quedat de zero, és una cosa que tenim que potenciar més, i el de divulgació. Però els d'excel·lència els hem deixat sense dotació econòmica. Si més endavant tenim patrocinadors i de més, ja ho veurem, però en aquests moments la decisió que vam prendre va ser aquesta, perquè vam assumir això, no? Que els d'excel·lència, la gent ja, la trajectòria està consolidada i el premi econòmic com a tal no era tan important. Per acabar, agrair la presència del Ramon Bartrons, el representant de l'IEC avui amb aquest entrega de premis. Vull agrair també a tots els membres de la Junta, els que hi ha a la taula i els que estan per aquí i els que igual ho estan seguint telemàticament, perquè bueno, amb la Junta us asseguro que no ens hem pogut veure encara físicament, o sigui, avui és el primer dia que ens hem vist, o sigui, vam començar el febrer del 2020 i avui és el primer dia que ens veiem les cares, però tot així, com veieu, l'activitat ha sigut prou important i d'entrada, no, hem aconseguit celebrar aquest acte avui aquí. Per tant, a tots ells molt agraït, perquè us asseguro que la gent està implicada i li dedica molt de temps. Agrair també als jurats dels premis, ha hagut dos jurats, un pels premis científics, l'altre pels de divulgació i docència, és a dir, agrair també als membres del jurat
que hagin acceptat formar part dels jurats. I agrair també finalment als premiats perquè els hi vam demanar un vídeo i tots s'han complert amb la data que els hi vam demanar. Per tant, un vídeo que és un vídeo explicatiu de la seva trajectòria en cadascun dels àmbits, d'uns 5 minuts, que us convido a veure'l. Ara havia d'estar penjat a la web i per un problema tècnic no els tenim, però estaran molt aviat penjats a la web i us convido tots a anar a la web i veure els vídeos on cadascun dels premiats, ells directament expliquen no? Quines són les seves aportacions i inclús els de recerca estan en català i en anglès per ajudar a fer això una difusió més gran. Amb això acabo la idea general que us volia donar de la societat i passo la paraula a la vicepresidenta, Rosa Maria. Vale. Gràcies, Gregori. I bona tarda. Bueno, des de la Societat Catalana de Química voldríem destacar la bona acollida que han tingut els premis en aquesta primera edició i el nombre de candidats que s'hi ha presentat. Malgrat tot, com ja ha comentat el Gregori, hi ha un premi, el d'Innovació Educativa, que el jurat ha deixat vacant, tot i que estem segurs que en properes edicions hi haurà candidats mereixedors del premi, tenint en compte les aportacions rellevants en innovació que estan duent al nostre país. Som conscients també que des de la societat, també ho ha comentat una mica el Gregori, que cal fer-ne més difusió en les properes edicions perquè la informació arribi a tots els possibles candidats. De fet, per la segona edició els premis ja s'han convocat dintre de la convocatòria anual dels Premis Sant Jordi de l'IEC, tot i que el període d'admissió de candidatura és el febrer del 2022. D'aquesta primera edició en voldríem destacar l'elevat nivell dels candidats en els diferents premis, fets que ha dificultat molt la tasca dels jurats. És per això que animem els candidats que no han assolit el premi en aquesta ocasió a presentar-se en properes, ja que els mèrits aportats en la majoria de casos són més que suficients per obtenir el premi. I és per això que voldríem fer un agraïment als membres del jurat d'aquesta primera edició i esmentar-los un per un. Han format part del premi del jurat dels Premis d'Excel·lència Educativa, Innovació Educativa i Divulgació, professors de reconegut prestigi en l'àmbit de l'educació, com el doctor Aureli Camaño, que catedràtic de Física i Química jubilat i vocal de la Junta de la Societat Catalana de Química en qualitat de president del jurat, la doctora Neus Sant Martí, catedràtica emèrita de Didàctica de les Matemàtiques i de les Ciències Experimentals de la Universitat Autònoma de Barcelona, el senyor Josep Coromines, professor de Física i Química jubilat de l'Escola Pia de Sitges, la doctora Amparo Vilches, catedràtica de Didàctica de les Ciències de la Universitat de València, la doctora Montserrat Tortosa, catedràtica de Física i Química de l'Institut Sabadell, i la doctora Montse Heres, secretària de la nostra societat, en qualitat de secretària del jurat. A tots ells, des de la societat, els volem reiterar el nostre agraïment per la tasca duta a terme. Pel que fa als premis de recerca, el jurat ha estat format per professors de conegut prestigi internacional, com la professora Odile Eisenstein de la Universitat de Montpellier, la professora Luisa de Cola de la Universitat d'Estrasburg, el professor Edwin Constable de la Universitat de Basel, professor Stephen Hashmi de la Universitat de Heidelberg, i en nom de la Societat Catalana de Química, jo mateixa com a presidenta i la doctora Montse Heres com a secretària. També a tots ells, moltes gràcies per la dedicació i el rigor a l'hora d'escollir els candidats. Fets els agraïments, procedim al lliurament dels premis i per això passo la paraula a la nostra secretària, la doctora Montse Heres, que lliurarà els premis al talent científic emergent. Gràcies, Rosa Maria. Bona tarda a tothom. La Societat Catalana de Química ha convocat la primera edició del Premi al Talent Químic Emergent amb l'objectiu de distingir la trajectòria científica i la capacitat de lideratge de dos joves investigadors o investigadores en l'àmbit de la química. Com ha dit la Rosa Maria, la decisió de la comissió avaluadora no va ser fàcil per l'elevada qualitat de les candidatures presentades. Finalment, es va arribar al consens de concedir els dos premis ex aequo al Talent Químic Emergent 2021 a la doctora Clàudia Climent Viescas i al doctor Aleix Comas Vives. Farem primer el lliurament al doctor Aleix Comas, perquè el tenim aquí a la sala. Us el presento. El doctor Aleix Comas es va llicenciar en química l'any 2004 a la Universitat Autònoma de Barcelona. L'any 2009
i també a la Universitat Autònoma de Barcelona va obtenir el títol de doctor per la seva tesi doctoral sobre catàlisi homogènia computacional, pel que li van concedir el Premi Extraordinari de Doctorat. Tot seguit va realitzar una estada postdoctoral de 2 anys a la Universitat d'Ulm, d'Alemanya, en el grup de recerca del professor Timo Jakob, on va treballar en electroquímica teòrica. L'any 2012 es va traslladar a la prestigiosa Escola Federal Politècnica de Zúric, primer com a investigador postdoctoral en el grup del professor Christopher Copert i 2 anys més tard, el 2014, com a investigador independent. A Zúric va redirigir la seva recerca cap a la química de superfície i la catàlisi heterogènia. L'any 2018 va retornar a la Universitat Autònoma de Barcelona amb el programa Ramón y Cajal, on actualment dirigeix el seu propi grup d'investigació. La comissió avaluadora ha valorat molt positivament que el doctor Aleix Comas hagi aconseguit finançament per desenvolupar la seva recerca en diferents convocatòries competitives. Concretament, fins a l'actualitat, ha estat investigador principal de 6 projectes, tant nacionals com internacionals, i també que hagi dirigit una tesi doctoral durant la seva estada a Zúric, defensada el 2018, i que actualment dirigeix 5 tesis doctorals en el seu grup de recerca a la Universitat Autònoma. Per la qualitat i quantitat dels mèrits, i que estem ben segurs que continuaran augmentant, avui us lliurem un dels premis al Talent Químic Emergent 2021. M'han explicat tot tan bé que ja no sé què dir. Bé, en primer lloc, bàsicament agraïments, doncs agrair a la Societat Catalana de Química el fet d'haver-me atorgat aquest premi, el Talent Científic Emergent, el qual és un honor de rebre. I bé, tot seguit començaré amb els agraïments, agrair i donar les gràcies als meus directors de tesi, al professor Agustí Lladós i de fet al professor Gregorio Jaque, aquí present, els quals van dirigir la meva tesi a la Universitat Autònoma de Barcelona, amb el tema que ha comentat la Montse. I llavors, bé, aquí em vaig introduir una mica en el món de la química teòrica i computacional, adonant-me que la química es pot fer no només al laboratori, sinó que també es pot fer mitjançant ordinadors i se'n pot extreure coneixement molt valuós. Bé, gràcies a l'Agustí i al Gregori pel seu coneixement i guiatge des d'aleshores i que s'ha anat perllongant en el temps fins avui en dia. Des de temps ençà, des que vaig acabar la tesi, com s'ha dit, l'any 2009, que ha plogut una mica. Llavors també volia agrair molt, molt calorosament al professor Christophe Copperet, que també s'ha comentat aquí, de la TEAC de Zúric, de l'Institut Politècnic de Zúric, a Suïssa, pel seu suport i mestratge durant tot aquest temps. A Zúric em vaig introduir en els temes de recerca en els quals encara avui treballem extensament, que són les reaccions que tenen lloc en superfícies de sòlids que no tindrien lloc altrament sense aquests sòlids. I llavors ens hem centrat bàsicament en processos de conversió de CO2 a combustibles que es puguin fer servir i que mitiguin una mica la petja del carboni que té la nostra societat. I llavors és en bona part gràcies a aquesta investigació que crec que n'ha resultat aquest premi. I bé, és gràcies al Christophe, juntament amb els meus directors, que entenc i gaudeixo la recerca de la manera que ho faig i intento transmetre el coneixement també com puc als meus estudiants de doctorat i la gent amb qui treballo i col·laboro. Òbviament la recerca que he estat fent no hauria estat possible sense la implicació, l'esforç i el talent de molta gent que ha treballat amb mi. Els estudiants de doctorat, en primer lloc, investigadors postdoctorals i col·laboradors amb qui he tingut el plaer de treballar. Alguns d'ells són aquí presents. No em menciono cap a títol personal perquè estic segur que me'n deixaré algun.
però ells són, no cal dir-ho, la clau de volta de tot plegat. També agrair el suport, ajuda a companys i col·legues de les diferents institucions on he estat, a la Universitat Autònoma primer, aquí a Catalunya, a la Universitat Tulm, a Alemanya, i a l'ETH de Zúrich, a Suïssa, i ara un altre cop aquí, on hem tornat. I bé, deixo pel final els agraïments més importants. Moltes gràcies al suport i estima i paciència dels meus pares, Francesc i Teresa, la meva germana, l'Anna, els meus sogres, el Pere i l'Anna, la meva parella, la Marta, aquí a primera fila, encara que hagi costat portar-la aquí al davant, i també a tota la família, alguns d'ells aquí presents a l'acte d'avui. Bé, i finalment una mica reivindicar, no? Reivindicar una mica que en aquest petit país, no?, s'aposti fermament per la ciència, la recerca i la divulgació, que crec que, bueno, que bona falta fa per tal de crear i sobretot també retenir el talent que tenim aquí al nostre país. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, ara us hauríem de fer l'entrega a la doctora Clàudia Climent. No sé si ens sent, si ens veu, si la podríem veure. No sé, em sembla que sí que s'ha connectat. Sí, la veiem. Perfecte. Us la presento. La doctora Clàudia Climent Viescas és una jove investigadora. Bueno, a veure. Graduada en Química per la Universitat de Barcelona. L'any 2012, a la mateixa Universitat de Barcelona, va cursar el màster de Química Teòrica i Computacional i el doctorat que va celebrar el 2017. La recerca de la tesi doctoral es va centrar en l'estudi teòric de matèries per aplicacions optoelectròniques. Destacar que la doctora Clàudia Climent va compaginar la recerca del doctorat amb els estudis del grau de física, estudis que va finalitzar l'any 2020 a la Universitat Autònoma de Madrid durant la seva estada postdoctoral en el grup de recerca del doctor Jonas Feis. A la Universitat Autònoma de Madrid, la seva recerca es va redirigir cap a l'emergent, multidisciplinar i innovador camp de la química polaritrònica. Actualment, des de fa pocs mesos, està realitzant una estada al Departament de Química de la Universitat de Pennsilvània, en el grup de recerca dels professors Joseph Subnick i Abraham Nitzan, on continua aprofundint en el camp de la química polaritrònica. La comissió avaluadora ha valorat molt positivament l'innovador i multidisciplinar camp de recerca en el que treballa, a més de la qualitat de les seves publicacions. Malgrat la seva joventut, la doctora Clàudia Climent és l'autora de correspondència de la majoria de les publicacions de la seva estada postdoctoral, publicacions que han estat i són àmpliament citades. Pel seu gran potencial com a jove investigadora emergent, avui us lliurem virtualment un dels premis al Talent Químic Emergent 2021. Val? Tenim aquí el teu diploma i el teu xec. I l'obsequi. Bé, primer disculpar-me per no poder estar aquí, però és una mica complicat venir ara dels Estats Units i m'agradaria donar les gràcies a evidentment a la Societat Catalana de Química i al jurat per aquest premi. És un premi que em fa una especial il·lusió perquè fa 10 anys, vaig tenir l'oportunitat d'anar a la trobada de joves investigadors que es va fer... Em sentiu? Sí, ah, vale, que, bueno, això, que fa 10 anys vaig anar a la trobada de joves investigadors a Mallorca i en aquella època estava estudiant la carrera i tot just acabava de suspendre l'última assignatura de la llicenciatura, que era una optativa de química de la coordinació, i qui m'havia de dir, no?, doncs que després faria una tesi amb compostos de coordinació i que avui rebria aquest premi. Bé, he tingut la sort durant tota la meva carrera d'estar rodejada de gent molt brillant, de qui he après molt i que m'han
m'han ajudat sempre molt i s'han preocupat molt per mi, i m'agradaria agrair als meus directors de tesi, al doctor David Casanova i en Pere Alemany, per confiar sempre en mi, per donar-me sempre llibertat per fer la recerca que a mi m'interessava i també per estimular constantment la meva curiositat científica. I també vull agrair al Johannes Feist, amb qui he treballat durant el meu postdoc a Madrid, que tot, vull agrair-li tot el que m'ha ensenyat d'aquest camp, que és completament nou per mi. Sempre està disposat a resoldre els meus dubtes i també sempre s'ha preocupat pel meu futur. I bé, finalment vull dedicar aquest premi a la meva família, que tot i que no tenen molt clar a què em dedico, sempre m'han recolzat i si sóc aquí és gràcies a ells. Moltes gràcies. Passo la paraula al doctor Aureli Camaño pel següent premi. La Societat Catalana de Química ha convocat la primera edició del Premi de l'Activitat Divulgadora amb l'objectiu de distingir les tasques de divulgació de la química dutes a terme en qualsevol àmbit amb la finalitat... Això va amb eco. Si trec això. No. No és problema. Sí, és el zoom, no? Sí. Que desconnecti el zoom. Sí, no? Tirem tot doblat. No, això no canvia. Bé. Sí. El jurat d'aquest premi va valorar els currículums de les tres candidatures presentades, totes elles d'una gran qualitat, i va decidir concedir el premi al professor Claudi Mans Teixidor, en reconeixement a la seva àmplia tasca divulgativa en el camp de la química. En la concessió del premi, el jurat ha tingut en compte els més de 11 llibres dels que és autor, des de la innovadora publicació La truita cremada, 24 lliçons de química, en el 2005, El secret de les etiquetes, en el 2006, La vaca esfèrica, en el 2008, i Esferificaciones y macarrones, el 2010, fins a les publicacions més recents, com 100 qüestions de química quotidiana, en el 2017, i La química en la cocina, una immersió ràpida, en el 2018. I els dos recents llibres dels que és coautor, 150 anys de taules periòdiques a la Universitat de Barcelona, amb coautoria amb Santiago Álvarez, en el 2019, i 100 curiositats sobre la taula periòdica i els elements químics, també en coautoria amb Santiago Álvarez i Eduard Cremades, Josep Duran, Xavier Duran i Pep Anton Vieta, també en l'any 2019. A més, en Claudi és autor de diversos capítols en altres llibres, entre els que més grat destacar Substàncies i productes quotidians, que forma part del llibre col·lectiu Ensenyar química de les substàncies a la reacció química. La seva tasca divulgadora també l'ha portat a terme a través d'un gran nombre d'articles en revistes i diaris, tals com el diari Ara, la secció bimensual de Ciència i Gastronomia de la revista Investigació i Ciència, i les revistes Notícies per a Químics, Química i Indústria, TECA, Revista de la Societat Catalana de Química i Educació Química, EDUQ, entre d'altres. Per últim, també cal destacar la seva tasca de divulgació a través de blogs científics i de les xarxes socials i les innumerables conferències i xerrades divulgatives. Per tot això, a continuació procedim a lliurar-li el Premi d'Activitat Divulgadora 2021 de la Societat Catalana de Química, amb el qual el felicitem molt cordialment. Bé, a mi em venia de gust un entrepà de truita, però les paelles que hi havia a casa eren brutes, ja passa.
i vaig haver d'utilitzar una paella de ferro que teníem per allà. I la truita es va enganxar en aquella paella, com ja era de preveure. I la pregunta era per què les truites s'enganxen a les paelles de ferro i en canvi no s'enganxen a les paelles de teflon. Això es va presentar un premi de la Caixa del Museu de la Ciència, quan el Museu de la Ciència es deia Museu de la Ciència, i per sort el va guanyar, el van publicar, i llavors vaig estar 10 anys sense publicar res més de divulgació. Però al cap de 10 anys, doncs, el Col·legi de Químics em va demanar si podia col·laborar en la revista Notícies per a Químics, si podia fer alguna col·laboració periòdica, i allà doncs hem anat fent vaig anar fent col·laboracions de divulgació bàsicament química, en les quals jo penso que una de les coses que em va agradar més és el anar inventant analogies entre la química i els aspectes quotidians. Per exemple, una analogia entre els peregrins d'una tomba que hi ha a la Índia i aspectes de reaccions químiques. Per exemple, la relació entre els reactors químics i les formes de lligar a les discoteques, i una pila d'articles més. En aquest sentit, això és una de les tasques que estic més satisfet, de trobar analogies d'aquest estil. La revista de la Societat Catalana de Química, paral·lelament, també em va demanar de col·laborar-hi, i jo modestament vaig dir que sí, però que fos a l'última pàgina i amb un títol que es diu El residu. I llavors, mentre es va publicar aquella revista, doncs vaig anar publicant, diguem-ne, articles de divulgació relativament curts, també d'analogies i de relació entre química i aspectes quotidians. Sempre m'ha interessat molt la relació entre l'ensenyament universitari i l'ensenyament secundari, i fruit d'això, doncs, molts instituts i molts centres de recerca, molts instituts i centres de batxillerat, doncs, m'han demanat la participació en forma de xerrades, conferències i coses d'aquestes. L'Aureli Camaño ha dit que eren innombrables. No, no són innombrables, són 501. L'última la vaig fer la setmana passada, al llarg de bastants anys. És interessant un aspecte important per mi. Hi ha una xerrada que es diu la Rínxols d'Or Investigadora, amb diferents formes, en les quals explico que la Rínxols d'Or, doncs, quan va a la casa dels tres ossets, veu que hi ha tres cadires, una alta, una mitjana i una petita, veu que hi ha tres plats, un de calent, un altre de fred i un altre de que estava bé, i jo hi afegeixo que un era salat, l'altre era dolç i l'altre estava bé. I el que jo dic és que quan la Rínxols d'Or fa això, doncs comença a investigar, perquè dona nom a les coses, veu que hi ha coses, que aquestes coses tenen propietats mesurables, fa una mica de geometria, fa una mica de física i fa una mica de química. I a partir d'aquí, doncs, el mètode científic. Doncs bé, aquest començament jo l'he explicat de vegades a nens de 7 anys i els hi agrada, perquè saben qui és la Rínxols d'Or, etc. Però també l'he explicat a professors de batxillerat, a professors d'universitat, i una vegada que vaig haver-ho d'explicar a Premis Nobel. Hi havia més gent que els Premis Nobel, hi havia gent de tota mena, però entre els quals hi havia tres Premis Nobel. I també els hi feia gràcia, també els hi deia, perquè realment el que li agrada a la gent és que els hi expliquin contes. I aquests contes relacionar-los amb les seves vivències i a partir d'aquí doncs fer clics i llavors intentar créixer. Aquesta ha sigut la feina que jo m'he dedicat a fer i és la feina de la qual estic jo probablement més satisfet, que em demanin i intentar fer que la gent faci clics mentals. Sobre els llibres, l'Aureli ha dit quins llibres eren els principals, només indicar que el llibre aquest últim que ha dit, Química en la cocina, una immersió ràpida, el van traduir a l'anglès. Vaig anar-lo a presentar a Nova York, nada menys, fa 2 anys, just abans de la pandèmia, i així, i ara
el tradueixen al català, el qual és, no deixa de ser curiós, perquè va ser pensat en català, però va sortir en castellà, després el van traduir a l'anglès i ara surt en català. Aviso perquè el compreu quan surti, o sigui, encara falta una miqueta. El capítol d'agraïments. Evidentment, agraeixo a la Societat Catalana de Química doncs, l'atorgament d'aquesta distinció que per primera vegada s'atorga des de la societat. Considero que és per mi una gran satisfacció el fet de que sigui aquesta. Altres premis m'han donat i també, per sort, doncs, jo els he pogut disfrutar. Abans han agraït a la família, jo puc agrair també a la meva dona aquí present, a la primera fila també, que és quan era una de les persones que llegia els articles abans de que jo els escrivís. No, abans que jo els escrivís, no, abans que jo els publiqués. I llavors, de quan en quan, deia, home, això no ho diguis d'aquesta manera tan crua, no ho diguis d'aquesta manera tan bèstia, amb això s'enfadaran i coses d'aquelles. Jo sempre li feia cas. O sigui que la forma dels articles, de la major part dels articles del començament, doncs gràcies a ella no són tan, diguem-ne, no són tan com haurien pogut ser. Ara són més presentables. Em descuido moltes coses, però és que us haig de dir que estic improvisant absolutament aquesta xerrada perquè no pensava que hagués de dir res. Jo pensava que ara estaríem projectant el vídeo, aquell que vam fer, i així és, però no. Llavors he hagut de dir coses que en el vídeo es diuen i coses que m'he hagut d'inventar ara mateix. Agraeixo doncs, la paciència que heu tingut amb mi i agraeixo, evidentment, ja us ho he dit, la societat, l'atorgament del premi. Quin descuido. Em dec descuidar algú, però no me'n recordo. En fi, doncs aquest que em descuido doncs li agraeixo també el fet de que hagi col·laborat a l'hora de que jo hagi pogut obtenir al final aquest premi. Moltes gràcies a tothom. Seguirem a lliurar el Premi d'Excel·lència Educativa i que ha estat otorgat a la senyora Marisa Salgado Vallvell en reconeixement a la seva trajectòria docent en l'àrea de la química en l'àmbit preuniversitari. En la concessió del Premi, el jurat ha tingut en compte no tan sols el gran nombre d'activitats que ha impulsat i desenvolupat per fer atractiva la química als seus estudiants, sinó també la seva dedicació i entusiasme per l'ensenyament i la seva constant implicació en nous projectes. A més, ha sabut transmetre als seus alumnes no tan sols la passió per la ciència, sinó també valors com són el rigor, l'esforç i l'interès per la recerca, que s'han vist reflectits en els nombrosos premis que han obtingut el certamen, per exemple, Expo Recerca, Premi CIRIT, Premi de la Societat Catalana de Química, de la Societat Catalana de Biologia, del CSIC, per esmentar-ne alguns entre els molts que ha obtingut. I aquesta passió per la ciència, la Marisa l'ha transmès també a companys de l'Institut El Cairat d'Esparreguera, amb qui ha pogut fer un gran equip, i altres centres també a través dels seus exalumnes, que avui en dia en són professors. Estem convençuts que la Marisa ha contribuït de manera molt decisiva a fer de la química una ciència molt atractiva pel seu alumnat. Enhorabona pel premi, del tot ben merescut. Senyor president de la Societat Catalana de Química, membres de la Junta de la Societat Catalana de Química, senyors, senyores, amics, amigues, familiars, bona tarda. Moltes gràcies per la presentació. Agrair-vos a tots avui que avui m'acompanyeu en aquest acte tan especial per mi. És un honor rebre aquest premi de reconeixement a la meva trajectòria docent en l'àrea de la química. A secundària, gràcies. Avui és un dia molt especial. Acabar una etapa, la gran etapa de la meva vida, amb aquest reconeixement m'omple d'emoció, records i gratitud. El meu pare i el meu germà voldrien estar aquí amb mi presencialment. Ells viuen a Castelló, jo sóc de Castelló. El meu pare, el dissabte passat, va fer 102 anys i viatjar no li convé. Les noves tecnologies permeten que puguin seguir aquest acte, però ell és gallec.
Havia preparat aquestes paraules en català, però em permetreu que continuï en castellà per facilitar-li la comprensió a ell i a la resta de la meva família que viu fora d'aquí. Mi vida no tiene nada de especial. Con 5 o 6 años recuerdo haber jugado a ser profesora. Mi madre me había hecho unos cuadernillos cosiendo unos folios que parecían papel de fumar. Mi hermano y mis vecinos eran mis alumnos. Al mirar hacia atrás veo una niña inquieta, rebelde, imaginativa, inconformista, pero también díscola y arisca. A mi madre no se lo puse fácil. La recuerdo serena, tranquila, alegre. A ella le gustaba enseñar y despertar nuestra curiosidad por descubrir el significado de pequeñas cosas. Íbamos por la calle de la mano y de repente preguntaba a mí y a mi hermano, ¿qué veis en este dibujo que tienen todas las farmacias? ¿Por qué pensáis que lo han escogido? Yo nunca me interesé por esas cosas. Han tenido que pasar los años para ver que lo consiguió. Recuerdo mi época escolar, feliz, salvo 2 momentos puntuales relacionados con que yo soy zurda. Eran otros tiempos y por eso, no, y eso no estaba bien visto. En el parvulario, en mi clase, recuerdo que éramos 3 y que nos obligaban a escribir con la derecha, pero a mí no consiguieron enderezarme. Tenía el apoyo de mis padres. Volvió a repetirse la situación en 6.º de GB, pero yo estaba tranquila. En casa mi padre me había explicado que antiguamente se pensaba que esto era cosa del diablo, pero que entonces ya se sabía que tenía que ver con los hemisferios del cerebro, y cerró la conversación con un «sé tú misma». Ahora supongo que debido a mi indisciplina o a mi falta de interés, no sé bien el motivo, mi profesorado tenía poca confianza en mí, porque en 1.º de primaria ya tuve un refuerzo que continuó. Mis padres tenían claro que la herencia que nos tenían que dejar a mi hermano y a mí eran los estudios, y en ello volcaron todos sus esfuerzos. Se me quedó tatuada la frase que un día mi padre, cuando yo díscola no quería trabajar ni estudiar en 6.º, me dijo, nosotros ya tenemos la vida hecha, todo lo que hagas es para ti. Estudia para ser libre y no depender de nadie. Mis padres nos enseñaron con sus acciones un montón de cosas. También el valor de ser justos y de ayudar dentro de nuestras posibilidades a los otros. Con su comportamiento hacia mí, aprendí a aceptar, a tolerar y a confiar, sin dejar de luchar. Le doy las gracias a ellos y a mi hermano, que siempre han confiado ciegamente en mí y han vivido en la distancia mis logros. Con el paso de los años, han visto los cambios que sus actuaciones han hecho en mí. Mi recuerdo del colegio, sin embargo, es bueno, siempre feliz. En 3.º de BUP, mis profesoras me ayudaron a darme cuenta de que siempre estaba dispuesta a ayudar y me plantearon la alternativa de ser maestra. Fue en COU cuando me decanté por la química y cuando empecé la carrera de Ciencias Químicas ya tenía claro que al acabarla me dedicaría a la docencia. Permitidme compartir con vosotros pinceladas de los elementos que han sido claves para mí en mi docencia. Pasión por la ciencia, por la química. Veo química en todas las cosas. Asumir la responsabilidad. He vivido mi trabajo con pasión, consciente de la gran responsabilidad que supone la confianza que las familias depositan en el profesorado. Y así lo he comunicado a mis alumnos. Vuestros padres esperan que hagamos las cosas lo mejor posible. Esta ha sido una constante en mi día a día. A veces la búsqueda de la perfección ha limitado mi trabajo. Cuando me di cuenta, decidí que tenía que cambiar y continuar. Hagamos las cosas como salgan, después ya las revisaremos. Ayudar a los demás, aprendizaje permanente, transmisión de valores. Siempre me ha movido el impulso por ayudar. Este impulso me ha transformado y ha sido motor para querer aprender nuevas cosas. Para mí son claves en mi trabajo conocer mi materia. Con este objetivo he seguido una formación continuada, pero eso no es suficiente. Otra clave radica en preparar las clases, dedicar tiempo a hacer una traslación entre lo que sé y cómo lo aprenden los alumnos. Por eso, me parece una pieza fundamental profundizar en el momento vital que vive un adolescente, que siente cuáles son sus intereses, sus dificultades, qué les está pasando, para poder llegar a ellos en mi acompañamiento a través de la química, ayudarles a descubrir que dejan de ser niños para pasar a ser adultos. Mi primera formación, cuando probé las oposiciones, incluso antes que en el campo de la química, fue la disciplina y los valores de los alumnos de enseñamiento secundario dins del contexto escolar, organizado por el ISE de la Universidad Autónoma. Después realicé cursos de informática de usuario, un campo totalmente desconocido para mí,
en aquel momento el framework y las actualizaciones siguientes ya fueron en el campo de la química que me apasiona. El libro Reglas y consejos sobre investigación científica que en 1920 escribió Santiago Ramón y Cajal me reforzó mi trabajo en el aula. Y hoy en día, entre otros, el filósofo José Antonio Marina refuerza de otra manera esas afirmaciones. El gran recurso que amplía la potencia del cerebro es el hábito. Y tengo que decir que me gustó leer que habían puesto palabras a lo que en clase hacía años veníamos haciendo. Nuestra labor como profesores de secundaria no consiste en una simple transmisión de conocimientos, sino más bien en mostrarles cómo se entretejen y acompañarles mientras despegan, en abrir miradas. También me hizo reflexionar la rotundidad de la frase que en ese libro Ramón y Cajal había escrito. El saber ocupa lugar, diga lo que diga la sabiduría popular. Y contribuyó a un nuevo enfoque en mi planteamiento de la química. He huido de que los alumnos utilicen la memoria como un almacén. He intentado que encuentren utilidad en lo que aprenden. Intento que esta utilidad no sea inmediata. Se necesita un periodo de tiempo, un arco de tiempo para darse cuenta del progreso. He buscado que sientan las emociones que hay cuando se saca jugo de lo poco o de lo mucho que han aprendido, mostrándoles así la capacidad que tienen de ser ellos los que gestionen su aprendizaje. La materia de química permite transmitir valores como la constancia, la perseverancia, el esfuerzo, la responsabilidad, la dedicación y la autosuperación. Hay quien piensa que eso se aprende en casa, y claro que sí, pero la materia de química refuerza esos valores. He dedicado tardes y fines de semana para que el alumnado lleve a cabo experimentos. He intentado estimularlo para que fuese él auténtico protagonista de su aprendizaje. Participar en una conferencia, en un taller, en un concurso o comunicar un póster da un valor añadido. La cuestión no es ser el primero, sino estar satisfecho con lo que uno hace. El laboratorio requiere mucha dedicación. Alguna compañera me ha insistido en que pasara al laboratorio virtual, pero el laboratorio tradicional para un adolescente aporta mucha satisfacción. La presencialidad, no huir de la dificultad, marca la diferencia. Por ejemplo, el concurso de cristalización en el que hemos participado a lo largo de varias ediciones, haciendo sesiones de 2 horas mínimo por la tarde, esto les ha permitido adentrarse en el mundo de la química, moverse por el laboratorio con libertad y autonomía y coger confianza. Han vivido alegrías al encontrarse unos cristales gigantes, decepciones, recuerdo unas encantadoras chicas que sesión tras sesión intentaron obtener un cristal y nunca lo consiguieron. Han vivido desilusiones al querer el cristal que ya tenían, hacerlo crecer demasiado y perderlo totalmente. Continúo, con vuestro permiso, en la enumeración de algún elemento más que considero importante en mi docencia. Aprender uno para poder ayudar a los otros, que es un aprendizaje entre iguales. He fomentado el trabajo en equipo, que la clase se sienta un único equipo en que todos aportarán. Luego, para trabajar fuera del aula, en casa, he estimulado el trabajo en subgrupos, pequeños equipos en los que al cabo de un tiempo cambiarán los integrantes. Trabajo generoso por el bien común. Entre los numerosos proyectos que he impulsado, tanto externos como externos, la co-creación del grupo Gus y Pasio por Investigar, que recibió el reconocimiento de proyecto de innovación pedagógica por parte del Departamento de Educación de la Generalitat de Cataluña, me llena de satisfacción. Lleva ya 15 años de recorrido y sé que continúa. Alrededor de Gusto y Pasión por Investigar, he impulsado también la química. He acompañado a los alumnos a encuentros en los que han expuesto sus trabajos. La asistencia a estos actos da visibilidad a su trabajo, además de permitir ese arco de tiempo necesario para que vean su progreso. Les proporciona también un reto de entrar en contacto con otros chicos y chicas con inquietudes similares, lo que sirve de estímulo en sus ganas de seguir aprendiendo. Servicio público de calidad. Luchar porque la falta de recursos no pare el avance de nuestro alumnado. Soy de naturaleza inconformista. Esto me ha llevado a no esperar que otros nos resuelvan los problemas. Este hecho me ha movido a buscar recursos para los laboratorios y de ahí participar en algunos de los concursos que por mí misma no habría participado, y que como premio tenían la dotación de material para el laboratorio. Puedo decir que,
como viví en su día, he dejado también yo un laboratorio actualizado y bien equipado. Me siento afortunada porque he tenido la suerte de tener magníficos alumnos. Me complace saber que antiguos alumnos se dedicaron a la investigación y algunos en el campo de la química. Para cada problema de la vida no hay una respuesta exacta y precisa. No hay una traslación de la tecnología a lo humano. La vida discurre y en cada paso hay que aprender del nuevo camino que se nos abre. Y esto es lo que he ido haciendo. Los elementos que acabo de pincelar los he aprendido también gracias a las personas con las que he convivido. Y este acto me da la oportunidad de poder dar las gracias. Gracias en mayúsculas. Por razones de tiempo no puedo nombrar a todos, pero bueno, sé que me estoy alargando un poco, pero me disculpáis. Querría trasladarme a mis inicios como profesora. Al Instituto El Cairat llegué gracias a un compañero de matemáticas con el que compartí mi primer año de trabajo. Gracias, Luis Montserrat. Fue un acierto. Allí conocí a Adolf Cortel y a Luis Puello. Ellos dos también son químicos, como yo, pero además apasionados de la física. Así que cuando llegué me permitieron impartir clases de química en COU, organizar sesiones de prácticas por la tarde, llevar el ATP de técnicas de laboratorio, que más tarde pasaría a ser una optativa de bachillerato de laboratorio, hasta que estas desaparecieron. En definitiva, pude especializarme en química. A ellos dos les estaré siempre agradecida por lo mucho que me enseñaron. De ellos aprendí la esencia de la física y química en secundaria y cómo explicarla. Los dos son personas de carácter. Las cosas se decían directas, sin ningún rodeo. Creo que eso nos permitió avanzar y a mí crecer como persona. Las reuniones de seminario eran muy intensas e interesantes en todos los aspectos, siempre comentando cómo explicar un problema determinado, Adolf mostrándonos pequeños recursos con los que motivar a los alumnos, nuevas ideas, preocupados por tal o cual alumno, fuimos un equipo resolutivo. Adolf y Luis, los dos, qué bien se explicaban, con qué claridad hacían simples los conceptos, complicados, pero sin huir de la terminología. Los admiraba y envidiaba. Cuando al cabo de unos 10 años, por diferentes motivos, dejaron el centro, me sentí como huérfana. Pasé 2 años una especie de luto, sin dejar de hacer cosas, pero siempre pensando lo bien que ellos lo harían, hasta que decidí que mis alumnos se merecían estar actualizados, aunque fuera con mis explicaciones más patatas, que tenía que continuar el legado que habían dejado, un laboratorio bien equipado que debía seguir creciendo. Gracias, Luis, Adolf, creo que no sois conscientes de la huella que en mí dejasteis. Gracias porque, aunque ya no trabajemos juntos, siempre he podido contar con vosotros. Quiero compartir y disfrutar también de este reconocimiento con mis compañeras y amigas, Juana Díaz, profesora de matemáticas del Instituto El Cairat. Entramos el mismo año. Hemos compartido muchos momentos personales y profesionales. Gracias por contar siempre conmigo en las diferentes etapas en las que has formado parte del equipo directivo, por creer y compartir mis sueños. Juana ha sido la que ha implementado esos sueños, le dio la forma para hacerlos realidad. Sagrari Fernández, Joana Llordella, profesoras de lengua y literatura catalana, Carme Piqué, profesora de geografía e historia, Ana Feixas, profesora de ciencias naturales, Magda Canal, profesora de educación visual y plástica, gracias. Sin vosotras todo habría sido diferente. El equipo que a lo largo de los años conseguimos entre nosotras ha sido clave. Cada una con nuestra manera de ser, todas diferentes. Cada logro es fruto de las sinergias establecidas sin ser nosotras conscientes. Conseguimos un ecosistema que impregnó a todos los que quisieron. Tuve la suerte de encontraros, de conoceros, de poder trabajar juntas. En pocas palabras, de contagiarnos. Pienso que también os impregné del gusto por la química. Sin saberlo, logramos construir una inteligencia colectiva que es mucho más que la suma de las inteligencias individuales. Logramos trabajar en una dinámica que resultó imparable y arrolladora. Fuimos eficaces y tuvimos presente que cada uno de nuestros logros era fruto de muchas personas, alumnos, profesores y familias que nos acompañaron. Sin el apoyo de las directoras y directores de los centros, la labor del profesorado resulta complicada. En este sentido, agradezco a José María Cobos, director del Instituto, que nunca me dijo no a ninguna de mis múltiples iniciativas, y a Patricia Moreno, que en su etapa de directora contó incondicionalmente conmigo. En el campo
de la investigación en secundaria, gracias Manuel Belmonte, MAPI, María Pilar Meollo, siempre habéis estado ahí iluminando un camino. También Alberto García, profesor del Colegio Alborada en Vigo, con quien siempre he trabajado y que siempre ha contado conmigo desde hace más de 10 años en la organización del Foro Intercomunitario de Investigación Joven. Gràcies, Tura Puigver, de la teva mà vaig conèixer l'Associació de Professorat de Física i Química. Tura, a més, em va animar a participar en les activitats que organitzava l'Associació l'Any Internacional de la Química. El centre va viure química per tot arreu. Aquesta celebració va obrir la porta a les grans celebracions científiques que posteriorment hem viscut a l'Institut. Em sento afortunada d'haver-me entrecreuat amb grans professors al llarg de la meva vida professional. No citaré a tots per falta de temps, però sí voldria donar les gràcies públicament a dos que ja no estan entre nosaltres. En Carles Parejo, la base de la sessió de màgia química, que tants moments bons m'ha proporcionat amb l'alumnat, la vaig aprendre d'en Carles. A més, va ser molt amable en acollir a un grup d'alumnes d'un treball de recerca a una sessió de formació per a professorat. I a la Marta Madrueño, que des que la vaig conèixer en un curset l'any de les Olimpiades, sempre em va acollir, encara que em retrobaven cada cert temps. El meu contacte a la Societat Catalana de Química va arribar de la mà dels debats que organitzaven un dimecres a la tarda del mes d'abril o maig, que després va ampliar a una jornada del primer trimestre. Aquestes trobades, encara que em suposaven un gran esforç, sempre em van reportar molta energia. Aquest entorn és màgic, és únic. A més de mantenir-me al dia, em van acostar a grans professors, grans referents, per a mi, font d'inspiració. Sento que he viscut l'edat d'or de la física i química secundària. Tornava a casa amb l'entusiasme de poder realitzar una determinada pràctica, com explicar la química per a que disposessin de la base necessària per a que al portar a l'aula una conferència la poguessin seguir. La Societat Catalana de Química em va donar una gran sorpresa el 2007 quan el treball de recerca d'un grup d'alumnes que havia dirigit va rebre el primer premi de la primera edició dels premis als treballs de recerca en el batxillerat dins de l'àmbit de la química. No ha estat aquesta l'única ocasió. També en el 2010, en el 2019, vam aconseguir l'alumnat el primer premi i en unes altres dues edicions accessis. Aquests premis, juntament amb els premis de recerca jove, en altres 5 edicions, m'han omplert de satisfacció. A la Societat Catalana de Química vaig conèixer a la Fina Guitart. Gràcies, Fina. El teu entusiasme en la presentació de propostes, com per exemple el Global Experiment, per mi van ser un motor. I gràcies també als meus sogres, que quan els meus fills eren petits venien des de Castelló a fer de cangurs perquè pogués participar en alguna formació. Gràcies, Santi i Rosana, sempre heu estat amb nosaltres. I per acabar, gràcies als meus fills. Lluís, Marta, us estimo moltíssim. Vosaltres sou la meva altra gran passió. Disculpeu la llauna, que de vegades us he donat, estudieu, dediqueu temps i algun partit que m'he perdut. Lluís, tu també portes en vena ser professor de química, encara que has escollit altre camí en la teva vida professional. Marta, també tu, encara que en un altre àmbit. Marta, de tu he après i gaudeixo d'una altra mirada de les coses. José Luis, sense tu res hagués estat possible. No m'has ajudat, has fet molt més. Has estat pilar, m'has acceptat com sóc. Has valorat des de l'inici la meva passió. Has viscut en mi el meu treball, t'estimo. La ment que s'obre a una nova idea mai tornarà a la seva mida original. Albert Einstein, agrair a tots aquesta paciència en el meu discurs. Seguim. Després dels agraïments i discurs, tota l'hora que ens ha fet la premiada del Premi d'Excel·lència en Educació, passem al darrer premi que s'atorga avui, que és el d'Excel·lència en Recerca, que ha estat atorgat al doctor Jaume Veciana. També faré una breu introducció de la seva trajectòria, molt ràpida.
Sí, d'alguna manera es podria resumir com que és un dels pares de la nanoquímica a Catalunya. Vale? Bàsicament, crec que és molt, un resum molt curtet, però podria ser un dels resums, no? És, que és un dels pares de la nanoquímica. Evidentment, això vol dir que ha treballat amb materials moleculars funcionals i la seva aplicació amb nanociència i amb nanomedicina, és a dir, amb el desenvolupament, entre d'altres coses, de biomaterials. Algunes dades científiques que solen donar, no? Índex H, etcètera, etcètera, no? Té més de 600 articles publicats, gairebé 18.000 cites, vull dir que són paràmetres realment excel·lents, no? Com correspon al premi, i un índex H de 64, evidentment són números molt, molt alts. Però a banda d'això, és a dir, evidentment ha creat el seu grup de recerca, conegut arreu, no? Nanomol, suposo que aquí a part ja haurà tingut també força a veure, no? Com perquè fa poc vam estar a l'acte del 65 aniversari, bueno, 70, que al final ha sigut 71, no? Però perquè va agafar al mig de la pandèmia, llavors ja, no? Tinc més informació, no? de la trajectòria, bueno, a més que ja la coneixia perquè estem relativament a prop. I que va crear el grup Nanomol, i una de les coses que es fa poc aquí, que és una de les virtuts que també han fet, que és la transferència a l'empresa. O sigui, han aconseguit crear, no, l'empresa Nanomol Technologies, que és portar la recerca bàsica després a l'aplicació al món empresarial. I això es fa relativament poc i crec que és un dels mèrits destacables de la seva trajectòria. Aquest no és el primer premi, n'ha tingut més, no? Premi Solvay, Premi Dupont o el de la Real Societat Espanyola de Química, però avui és el teu dia i avui et toca el premi de la Societat Catalana de Química. Enhorabona. Titulada Desenvolupaments dels nous materials moleculars avançats, amb la qual, si voleu, els de la taula baixem a baix i podrem seguir millor la xerrada. Tot ho deixo aquí. Moltes gràcies, president, per la teva introducció. I seguint les teves indicacions, diguem-ne, faré un breu resum, o intentaré fer un breu resum, de la meva trajectòria científica. I intentaré, a més, no emplear massa termes científics, perquè potser serà difícil. I amb aquesta trajectòria us explicaré, us mostraré alguns desenvolupaments de materials moleculars avançats, que és la majoria de feina que hem fet en el grup. Abans d'entrar als desenvolupaments que hem fet nosaltres, crec que és important presentar el meu període de formació. I començaré presentant on vaig fer la meva tesi, que la vaig fer a l'Institut de Química Avançada de Catalunya, on, sota la direcció del professor Manel Ballester, i que em va introduir a la química física orgànica treballant amb radicals lliures inerts. Després de la meva tesi, vaig fer una estada postdoctoral als Estats Units i a la Universitat de Johns Hopkins University, i on em vaig introduir a la química de materials moleculars dirigit pel professor Dwight Cowan, treballant amb conductors cristal·lins orgànics. Als dos professors voldria agrair-los haver-me ensenyat com fer recerca de la forma més rigorosa i seriosa que es pot fer, i d'introduir-me a dos camps de recerca apassionants, com a mínim per mi. I també volia agrair-los als dos que, amb el seu exemple, em van ensenyar com dirigir un grup de recerca, un, i l'altre com no s'ha de dirigir un grup de recerca.
Vaig acabar el postdoctorat i em vaig reincorporar al mateix institut que vaig fer la tesis doctoral i vaig decidir continuar treballant amb els radicals inerts trifenilmetílics, en concret anomenats PTMs. Aquests radicals, diguem-ne, tenen una elevada estabilitat tèrmica, una inèrcia, una elevada inèrcia química i una vida mitjana de més de 100 anys, en contrast del que són els radicals lliures normals, que són espècies que tenen una vida mitja i una reactivitat superalta, que no, molts d'ells no es poden, diguem-ne, manipular fàcilment. I això és degut al bloqueig que resulta de posar-li àtoms de clor als llocs d'on té, d'on hi ha una densitat d'espín més alta. Recordo que el professor Ballester, quan parlava d'aquests radicals, que va ser ell el descobridor amb el seu grup de recerca, sempre parlava que l'electrode separallat d'aquest radical era com un tigre ferotge que estava engaviat amb una taula, amb una gàbia. Això em va fer pensar de desenvolupar alguna cosa nou relacionat amb aquests radicals i vaig decidir domesticar aquest electró desaparellat, diguem-ne, intentant fer alguna cosa que portés alguna cosa més i deixessin de ser aquests radicals productes exòtics que són importants, però tenen l'exotisme i res més. Per mostrar-vos la idea que vaig tenir en aquell moment, he fet una foto d'una imatge, d'un dibuix que vaig fer jo a la meva llibreta de laboratori l'any 1984. Veureu, és aquest dibuix d'aquí, veureu que les meves aptituds artístiques són nefastes, perquè més que un tigre, el que sembla és una vaca. La idea és molt simple, era la gàbia del tigre, suposat tigre, i fer-li un caixonet que pogués sortir i es pogués deslocalitzar aquest electró desaparellat. Això es va materialitzar afegint un grup conjugat amb una posició para d'aquests radicals, com intento mostrar aquí, diguem-ne, això és de la mateixa llibreta de laboratori, i amb estudiant aquesta espècie, es va veure espectroscòpicament que l'electró desaparellat estava deslocalitzat en tota la molècula. I, a pesar d'això, aquesta molècula, la seva persistència no minvava. I era igual d'estable tèrmica i d'inèrcia química i d'estabilitat durant anys que el radical mare, que seria el PTM. Més clar encara va ser uns quants anys després, que vam sintetitzar un biradical, una molècula que tenia dues unitats enllaçades per aquest anell, que estaven conjugat i que era capaç, vam ser capaços de reduir monoelectrònicament i generar un anió radical, aquest anió radical que us pinto aquí. I aquesta espècie, que era una espècie de valència mixta, es demostrava claríssimament que l'electró extra que se li havia afegit podia està deslocalitzat en dos costats de la molècula i això demostrava claríssimament que aquestes estructures, diguem-ne, es podia jugar, a part del seu exotisme, a manipular, diguem-ne, aquests electrons desaparellats i les propietats que tenen. Inclús, més endavant, vam demostrar que aquesta transferència electrònica a dins de la molècula d'aquests anions radicals té lloc si l'espaiador entre les dues unitats és curt per un efecte túnel, és a dir, el radical passa, l'electró separallat passa directament, sense passar pel pont, i en canvi, si allargues aquesta espaiador, diguem-ne, l'electró corre per damunt del pont i la transferència electrònica té lloc activada tèrmicament i és el procés típic que es coneix com Hopkins. En aquest primer període de la meva recerca vam sintetitzar molts radicals i vam introduir molts grups funcionals i aquests grups funcionals, diguem-ne, tots conservaven la mateixa estabilitat, però vam veure que era possible, a part de manipular l'electró desaparellat, era possible utilitzar aquestes molècules com a components bàsics de materials, de futurs materials moleculars. Un dels primers resultats que vaig fer amb aquest grup, durant la direcció de la meva primera tesis doctoral, va ser
que aquests radicals, en principi, diré suposat, que degut a l'impediment estèric dels voluminosos àtoms de clor, tenien una forma d'hèlix, de tres fulles. I aquesta, en principi, podien tenir dos, el que es coneixen com dos enantiòmers, que vol dir que unes pales estan girades a la dreta i unes pales estan girades a l'esquerra. Això era previsible, però no s'havia demostrat experimentalment. Llavors vam ser al laboratori capaços de separar aquestes dues espècies, com veieu aquí, aquests dos pics d'un cromatograma, i determinar les seves propietats òptiques dels dos enantiòmers d'aquest. En concret, veieu aquí el dicroisme circular i les propietats òptiques d'això. Però potser més interessant que això va ser que, amb el transcurs d'aquesta recerca, vam desenvolupar un nou mètode que permetia determinar la interconversió entre aquestes dues espècies que es produeix a dins d'una columna cromatogràfica que, com veieu aquí, aquest és un espectre, perdó, un cromatograma que mostra la separació en dues espècies, aquests dos pics, i enmig hi ha un vall que correspon a aquestes molècules que s'interconverteixen durant, passen a través de la columna de separació. I això es pot simular teòricament, i aquest vall d'aquí conté la informació de les velocitats d'intercanvi entre les dues espècies. I a partir d'això també es pot determinar la barrera d'enantiomerització d'aquesta molècula. Aquest mètode s'emplea avui en dia per alguns grups de recerca per determinar barreres d'energia d'interconversió de dues espècies a dins de les columnes, les dues espècies tèrmicament, diguem, que s'interconverteixen. Un altre dels resultats que vam obtenir va ser ajuntar tres radicals d'aquests amb una sola molècula, com veureu aquí, té tres unitats que comparteixen un anell. I també, com que hi ha aquests àtoms de clor que són molt voluminosos, adopten hèlix, i aquesta és la helicitat d'aquestes tres unitats radicalàries, pot ser igual a, donant lloc a una molècula que té una simetria terciària de D3, o pot ser que dues tinguin la mateixa helicitat i una sigui diferent. I té una simetria C2. Aquestes dues espècies isòmers es van poder separar i separar com a monocristalls i estudiar amb solució i determinar que l'estat fonamental d'aquest triradical, d'aquesta espècie, era una espècie d'ales pi, és a dir, una espècie rara, que és, té l'estat fonamental 3/5 i el seu primer estat excitat és un doblet, i la separació energètica que hi ha entre aquests dos estats és molt alta i, per tant, no és factible interconvertir aquestes dues espècies a temperatura ambient. Només es pot fer a temperatures més elevades. I, per tant, aquesta molècula de l'espí és encara avui en dia una de les més robustes que es coneix. El fet aquest el gap energètic aquest és molt gran. Amb aquest temps, diguem-ne, el professor Carles Miravilles estava organitzant un nou institut, un centre que seria un centre multidisciplinar sobre materials avançats en general. Em va proposar a mi la idea de participar a dins d'aquest nou centre que es construiria a la Universitat Autònoma i també pertanyia al CSIC, i vaig acceptar, i vam acceptar el grup, de traslladar-nos uns quants, en aquell moment érem pocs, i es van traslladar ja a l'any 1991 a l'Institut, a l'IMAB, l'Institut de Ciències Moleculars de Barcelona, on, donat a l'entorn multidisciplinari, podien desenvolupar el nostre camp d'expertesa, que serien els materials moleculars avançats, sobretot materials moleculars funcionals. En aquest temps he de dir que els materials moleculars funcionals eren considerats per els nostres col·legues químics de tot l'estat espanyol i també català com algo molt exòtic, i inclús alguns col·legues consideraven que aquests materials moleculars no eren química. Probablement això estava motivat per la gran interdisciplinaritat que està involucrada en aquest camp de recerca.
Aquesta percepció que jo tenia personalment la vaig compartir prenent unes cerveses amb dos científics col·legues que es van trobar en un meeting de l'American Chemical Society a Dallas, als Estats Units. En concret, en Fernando Palacio, que treballava sobre física de materials moleculars, i l'Eugenio Coronado sobre materials moleculars inorgànics. I vam decidir que hi havia que dinamitzar aquest camp, que hi havia que difondre primer i dinamitzar després aquest camp, i per això seria bo crear unes escoles nacionals de materials moleculars. La primera edició d'aquesta Escola de Materials Moleculars es va celebrar a Peníscola l'any 1992. Després d'aquesta edició s'han celebrat 17 edicions contínuament, cada dos anys aproximadament, excepte aquest de la pandèmia, i aquest any es celebrarà al final l'any a Santiago de Compostela. I estic molt orgullós, diguem-ne, d'haver fundat, juntament amb aquests dos col·legues, aquestes escoles perquè han dinamitzat el camp i actualment, diguem-ne, la ciència de materials moleculars, la comunitat, diguem-ne, és una comunitat reconeguda internacionalment i amb una qualitat molt elevada. Un dels resultats, poso unes pinzellades de resultats a cada etapa, diguem-ne, aquesta ja seria la segona etapa de la meva trajectòria, era utilitzar aquestes radicals lliures i inerts funcionalitzats com a unitats de coordinació per formar un polímer de coordinació amb un metall de coure magnètic, i això també era magnètic, i es coordinava formant aquestes espècies, aquests plans que es prolonguen en dues dimensions, que és un MOF, que és un Metal Organic Framework, i que aquestes capes bidimensionals s'apilen una sobre l'altra donant lloc a un cristall que té, diguem-ne, una forma de rus d'abella. I tenen aquests poros, que són nanoporos d'un diàmetre molt considerable de 3 nanòmetres. I a més, a dins d'aquests poros, diguem-ne, està ple de molècules d'etanol i aigua que eren resultants de la seva obtenció. Però, i a més, aquests cristalls presentaven la propietat d'un imant molecular amb una temperatura crítica d'ordenament dels espins de molt baixa, com és típic en els materials moleculars, de 2 kèlvins. Però potser la propietat més interessant és que aquest imant molecular es comportava com una esponja. Una esponja que, si tu l'exposes a l'aire, perd aquest dissolvent i es diguem-ne, s'amorfitza, perd l'estructura, l'ordre tridimensional a llarg abast i queda un sòlid amorf, que és el que intento representar aquí, i això és una visió exacta d'un cristall quan perd el dissolvent, que perd les propietats òptiques típiques d'un cristall. I si s'exposa aquest cristall a vapors d'alcohols, com etanol i metanol, es torna a formar els cristalls amb certs defectes, però són... I amb dos estats, el primer i el segon, diguem-ne, els dos es comporten com imants moleculars, un a temperatura crítica més alta que l'altre. Un altre, també en aquest camp dels materials moleculars, un altre resultat que vam obtenir va ser l'obtenció del primer ferromagnet en antiopur basat en radicals nitròxic, que són uns antiradicals inerts, però en aquest cas sobre àtoms de nitrogen. Un altre resultat que crec que és destacable d'aquest període de la meva trajectòria científica era la síntesi d'un compost que mostro aquí, que té un radical, dels que ja us he parlat, enllaçat amb un ferrocè. Aquest compost es comporta un grup que és electron atraient i un grup electron donador, i amb estat sòlid formen cristalls, i aquests cristalls poden, a les molècules dins d'aquests cristalls, poden presentar dos estats. Un de neutre, com veieu aquí, que té el radical, i l'altre estat, que és un estat suíter iònic, que té una càrrega positiva i negativa. I això es veu claríssimament a través d'espectres de Mossbauer, i el que mostra aquest resultat, que és una tautomeria, un nou tipus de tautomeria de valència.
També en aquest període de temps vam treballar sintetitzant diversos derivats de tetratiafulvalè, com podeu dir, i vam utilitzar aquests compostos com a cristalls neutres i també vam estudiar diverses sals d'aquest donador electrònic i aquests, en concret, un d'aquests cristalls podia fer que es comportés com un transistor d'efecte de camp. I un d'aquests exemples tenia una motilitat de portadors de càrrega d'aquest transistor molt elevada. Bé, amb aquest període, diguem-ne, l'acabo aquí i sabeu que a començaments d'aquest segle la nanociència i la nanotecnologia estaven amb ebullició molt alta a tot el món. I com que nosaltres treballàvem amb materials de molècules, vam pensar que podíem contribuir, diguem-ne, a la nanociència molecular. Per donar aquest pas, per ser més efectius, vam decidir la Concepció Rovira i jo, amb tot el grup, formar part d'un nou departament de l'Institut de Ciència de Materials amb el qual estàvem treballant, que era que la missió que tenia era continuar treballant amb materials moleculars i alhora generar coneixement amb la nanociència i la nanotecnologia, però sempre amb aquest adjectiu de molecular. En concret, la missió era preparar i estudiar la nanoscala i sobre superfícies o inclús amb objectes unimoleculars i organitzacions supramoleculars sempre funcionals per implementar-los com a dispositius pràctics. Un exemple d'això és vam utilitzar aquests compostos que es comporta, aquestes molècules, que es comporta com un imant unimolecular, és a dir, l'espín d'aquest té una inèrcia al canviar-se, però això s'havia demostrat amb un cristall d'aquests. I van creure que seria interessant depositar-lo i nanoestructurar en una superfície i de tal manera que totes les molècules formessin, estiguessin empaquetades d'aquesta manera, però només hi hagués una i totes elles estiguessin en contacte amb el grafit. I comprovar si continuava la propietat d'imant unimolecular. I, efectivament, empleant una tècnica una mica estrafalària, que és el dicroisme magnètic circular de Rechix, es comprova que continuen mantenent les propietats d'imant molecular independentment de que estiguin rodejades de molècules o solament dipositades a la superfície. També, en aquest temps, vam estudiar organitzacions supramoleculars. Per exemple, vam sintetitzar una monocapa autoensemblada de radicals lliures, dels radicals aquests que ja us he explicat, us estic avorrint, potser, que eren tots aquests radicals enllaçats amb una superfície a través d'un espaiador amb una superfície d'Ito que és transparent i conductora alhora. I si apliques una diferència de potencial d'aquesta superfície, es poden convertir tots els radicals en anions, en carbanions. I si apliques el potencial contrari, es poden tornar a oxidar i tornar a obtenir com una col·lecció de radicals. I aquestes col·leccions de radicals presenten una absorció, un color diferent de les que presenta a l'anió. Aquesta superfície presenta una emissió de fluorescència, cosa que aquesta no presenta fluorescència. Aquesta superfície té N espins un mig i aquesta és totalment diamagnètica. I això, aquesta interconversió, es pot fer centenars de vegades i pots passar d'una a l'altra i, per tant, aquesta superfície és un dispositiu de memòria no volàtil, reversible, que té una resposta òptica i magnètica simultàniament. Un altre, també, amb aquests mateixos radicals, vam pensar quin és el paper que juga aquest radical si es transporta les càrregues a través d'aquesta molècula. Per fer aquest estudi vam sintetitzar, vam enllaçar aquestes molècules radicalares amb una monocapa autoensemblada, amb una superfície d'or, en aquest cas, i vam posar un elèctrode a dalt, líquid, per no distorsionar aquesta organització molecular, i vam mesurar la densitat de càrrega que passa a través de la molècula. I per saber i comparar-la amb alguna cosa i tenir alguna cosa de comparació,
vam sintetitzar el mateix però sense el caràcter radicalari. I veureu aquí que les corbes vermelles són la densitat de càrregues dos ordres de magnitud superior que les negres, independentment de la llargada del pont. I diguem, això vol dir que aquestes superfícies transporten molt bé les càrregues, els electrons, els forats, en una direcció o en una altra, i, a més, aquest transport és degut a un efecte túnel coherent, degut a que l'orbital molecular, sense ocupar, està molt a la vora de l'energia de Fermi, del contacte metàl·lic que hi ha al damunt, i, per tant, dona lloc a aquest fenomen de transport. Heu vist fins ara, tot el que us he explicat, en principi, són coses molt bàsiques, bàsiques de nanociència i de materials moleculars. I en aquesta època, jo personalment barrinava que teníem que donar un pas més endavant, i fer alguna cosa que tingués, que es poguessin dir materials, perquè un material és material si presenta una propietat que pugui ser emprada per el ser humà, si no, no és un material. I vam pensar com fer això, al principi no teníem massa experiència, i per fer això, diguem-ne, necessitàvem fer recerca aplicada sobre la ciència bàsica que estàvem desenvolupant per arribar a fer un material o un producte basat en molècules, i vam escollir en aquell moment per fer aplicacions electròniques o biomèdiques. Per poder donar aquest pas va ser molt important la incorporació del grup, com a Nanomol, a la xarxa de centres de suport de la innovació tecnològica Tecnio, que organitza la Generalitat de Catalunya, l'Acció, que ens va ensenyar i ens va proporcionar eines per fer aquesta transferència. I això va ser important per assolir determinades coses. Us poso un exemple de del que vam fer, diguem-ne, amb aquests materials moleculars amb propietats electròniques. Vam fer aquestes sals de les que us he parlat, aquestes sals amb un tetratiofulvalè, que és un catió radical i que té uns contraions, diguem-ne, i forma cristalls que són conductors, vam ser capaços de desenvolupar i aplicar un mètode per generar aquests cristalls com una col·lecció de cristalls sobre la superfície d'un polímer, d'un film de polietilè o policarbonat, el que es vulgués, i formar aquests cristalls, aquesta col·lecció de cristalls, amb aquest film que tenia, en una banda, en una superfície, tenia els cristalls i a l'altra hi havia el polímer. I vam observar que aquesta costat presentava les mateixes propietats conductores que tenien els monocristalls d'aquestes sals. Aquest va ser un resultat important i, a més, degut a la morfologia d'aquest material, en principi, aquests materials, si utilitzaves una determinada sal d'aquestes, tenia una propietat piezo-resistiva, és a dir, la resistència d'aquests cristalls variava si deformaves el cristall o aplicaves una pressió. Si variaves els cristalls aquests, podies obtenir un film que fos piroresistiu, que la seva resistència varia al canviar la temperatura o a l'irradiar amb una radiació electromagnètica com la de rajos infrarrojos. I si la sal tenia molècules d'aigua, per exemple, inclús s'han fet, diguem-ne, uns materials d'aquest tipus que són sensors de la humitat. Per tant, aquests films, diguem-ne, s'han pogut fer diverses aplicacions com incorporar-los en una lent de contacte que fos capaç de mesurar la pressió intraocular, que sabeu que això és molt important pels malalts que tenen el glaucoma. Una altra aplicació va ser fer aquestes superfícies que fos capaç de fer una imatge de la temperatura d'un objecte que estava a la vora. I les propietats que tenen aquests materials, a més, aquests materials, a part de ser flexibles, transparents, eren integrables, es podien depositar a damunt d'un teixit. Per tant, eren ideals per fer materials que el que es coneixeu vosaltres que són wearables, són materials d'ús individual.
Aquí us poso un vídeo, diguem-ne, on mostro com un d'aquests films que estan posats aquí entre dos contactes és capaç de sentir, diguem-ne, de seguir la respiració normal d'una persona o l'exhalació o la inhalació o la retenció als pulmons degut a la presència d'aquests cristalls que són piezoresistents. Un altre exemple també és aquest, en aquest cas és un film piroresistiu que a l'efecte de la temperatura, com que la temperatura del dit és superior a la temperatura del film que està entre aquests dos contactes, canvia dramàticament la resistència i si es toca amb la mateixa força el mateix film, veieu que no hi ha cap mostra. I això es vol dir que és sensor a la temperatura. I aquest dispositiu, si passes la mà per sobre, diguem-ne, la radiació infraroja que mateix és capaç de sentir-ho. I, de fet, amb aquests films s'han fet el que es coneix un bolòmetre, que és capaç de detectar la radiació infraroja d'un objecte que està a molta distància. Com a materials moleculars amb aplicacions biomèdiques he triat aquesta aplicació que vam desenvolupar un mètode que permetia nanoestructurar partícules de molècules sobre una superfície de vidre. Una superfície de vidre que tenia uns 10 centímetres i podies nanoestructurar aquestes partícules, aquí veieu un tros d'aquesta superfície, amb les partícules aquestes verdes que tenen un gradient de concentració, però amb aquest mètode és possible de fer nanoestructurar aquestes partícules amb aquesta superfície i generar 80 zones diferents de la superfície que tenen o bé la concentració homogènia i diferent o bé un gradient i el gradient amb pendents molt més elevades que altres. I tot això ho fas amb un experiment i pots tenir aquest tipus de superfícies. I aquest tipus de superfícies és ideal per fer estudis de high throughput, del rendiment, d'estudi de la motilitat de cèl·lules quan es depositen sobre aquesta superfície que té 80 regions. Aquí veieu el resultat, per exemple, quan una cèl·lula, aquesta cosa vermella d'aquí, es deposita en una superfície i es troba en una superfície amb una franja de nanopartícules, això és estadísticament com es mouen totes les partícules, perdó, totes les cèl·lules que es troben en franges d'aquestes, sempre en una direcció, la direcció de la franja. I en canvi, si és una superfície homogènea, estadísticament les cèl·lules es distribueixen a totes les dimensions. Per tant, aquest dispositiu permet realitzar estudis del rendiment, del rendiment de la motilitat cel·lular empleant aquest tipus de coses. Com veureu, tots aquests resultats han estat protegits per patents. Algunes d'elles, ja veureu, no han tingut molt èxit i d'altres, en canvi, sí, s'han llicenciat a diverses empreses i estan diguem-ne, fent-se servir. Aquí també ja us explico un altre dels resultats que hem tingut treballant fent enginyeria de nanopartícules. Amb aquesta temàtica hem desenvolupat un mètode a través d'un contracte que vam tenir a Merck Products i Carburos Metàl·licos amb un procediment que emprava CO2 a pressió, una barreja de CO2 a pressió amb un dissolvent orgànic i a l'expandir aquesta solució d'un compost que estava en aquesta solució es formaven uns micro o nanocristalls molt homogenis i amb una sola etapa, cosa que és difícil d'obtenir, a més en condicions molt suaus. I una petita variació d'aquest iu utilitzant molècules surfactants permetia fer nanovesícules, com veieu aquí, unes nanovesícules que estaven la suspensió aquosa, s'obtenien amb una suspensió aquosa d'aquestes nanovesícules. Aquests mètodes, aquests processos, permeten la micronització de compostos orgànics sòlids i la formació de nanovesícules, sempre amb una elevada homogeneïtat i estabilitat notable, de forma ecoeficient, i aquests dos processos són escalables des del
nivell de laboratori a plantes pilots inclús més grans. Perquè veieu, d'aquests, la utilitat, la potencialitat d'aquests nanovesícules, aquestes suspensions de nanovesícules també es poden obtenir per aquest mètode carregades que encapsulen un fàrmac a dins o s'integre o estigui aquest fàrmac integrat a la superfície. I clar, això obre les possibilitats d'utilitzar-lo com a ingredient, diguem-ne, per fer medicaments com podria ser, que permeten una dosificació intranasal, transdermal, per injecció, etc. I no solament permeten encapsular, permeten fer nanovesícules multifuncionals, bioactives, integrant no solament fàrmacs petits, sinó macromolècules biològiques, com pot ser un enzim, com pot ser una proteïna, un pèptid, etc. Són capaces d'actuar, per tant, com a contenidors d'aquestes molècules, que he representat en blau, però també, si amb aquest mètode de los SUSP, que us he parlat abans, és possible obtenir aquestes vesícules que tenen un polietilen glicol a la superfície, que és molt hidrofílic, i això el fa aquesta vesícula sigui furtiva, tingui la propietat de furtivitat. És a dir, que si tu la injectes en una persona, en principi pot recórrer relativament al cos humà sense que els macròfags que tenim siguin capaços de detectar que és un objecte estrany. I també es pot posar a la superfície determinats lligands biològics que li aporten direccionalitat. Lligands que són complementaris a determinats receptors que puguin estar en certs teixits sobreexpressats. I això fa que aquestes vesícules vagin a aquests llocs que estan sobreexpressats. I, per tant, si un posa un fàrmac o una proteïna, serveixen per teràpia i si posem una molècula fluorescent poden servir per diagnosis per bioimatge. I aquestes vesícules, diguem-ne, a pesar de la seva complexitat i la seva estructuració, es poden obtenir, diguem-ne, molt homogèniament i es pot escalar i obtenir litres d'aquestes suspensions de molècules multifuncionals. Perquè veieu la potencialitat d'això, és el que intento demostrar aquest vídeo, que aquestes suspensions es poden injectar i un cop injectades circulen pel cos humà en principi i l'avantatge és que totes aquestes vesícules són molt homogènes, tenen pràcticament el mateix diàmetre i recorren el cos però es van acumulant a aquell lloc on hi ha una sobreexpressió d'aquest receptor que té el lligant aquest que és complementari i per tant s'ancla i hi ha una densitat molt més alta de les molècules a dins. I per tant, en aquest moment es pot alliberar per endocitosis o mecanismes biològics el fàrmac que té dins i acabar tenint l'acció de nanomedicina. Donades totes aquestes característiques, van decidir crear una empresa que s'anomena Nanomol Technologies, com ha dit aquí el president. El Santi Sala i la Nora Ventosa van ser els cofundadors d'aquesta empresa l'any 2010. Actualment el Santi Sala és el CEO d'aquesta empresa i continua, diguem-ne, treballant i amb la missió, diguem-ne, de transferir les tecnologies que s'han desenvolupat. Aquí us poso exemples, diguem-ne, de partícules, de partícules homogènes, de partícules decorades, polimèriques, però amb petits trossos sòlides també, i aquí les vesícules. I la missió és transferir la tecnologia per l'obtenció de partícules i aplicar-les majoritàriament al sector productiu de la salut. Aquestes característiques d'aquestes vesícules també ens han permès integrar-nos en una xarxa virtual que va organitzar ja fa el 2007 a l'Institut de Salut Carlos III, que és un centre virtual d'investigació biomèdica de bioenginyeria, biomaterials i nanomedicina, i això, diguem-ne, aquest centre virtual, com podeu veure, està distribuït per tot l'Estat i formen part 47 grups molt interdisciplinaris, entre ells clínics, entre ells, diguem-ne, gent que treballa en biologia, enginyers, químics, físics, etc.
i això fa que puguis fer molts resultats i puguis expandir els resultats de la nostra recerca que fem. I per acabar, simplement un parell d'exemples d'aquestes vesícules que quan incorporen una molècula fluorescent incorporada a la superfície, diguem, es poden obtenir aquestes distribucions de partícules molt homogènes. Fixeu-vos aquí que cada una d'aquestes partícules verdes és una vesícula i cada una d'aquestes vesícules té un nombre molt semblant de molècules de fluoròfor encapsulades a la superfície. El mètode és extraordinàriament homogène i reproduïble en tot. Aquestes vesícules, diguem, s'han fet estudis in vitro amb cèl·lules i es pot detectar a quin compartiment de la cèl·lula hi va, i també s'han fet estudis d'in vivo amb ratolins que tenien xeroinjertat un tumor a la pell del ratolí, i a l'injectar aquestes suspensions, diguem-ne, s'adrecen i es localitzen en part amb diversos òrgans, però també amb el tumor que estava xeroinjertat al ratolí. I finalment, diguem-ne, una altra aplicació, en aquest cas de nanomedicina per la teràpia, en què el que vàrem fer va ser integrar un factor de creixement epidèrmic a la superfície, a la membrana, perdó, d'aquesta vesícula, unes vesícules en particular, se'n diuen quàtsons, que el per què hem fet això, doncs perquè aquest factor de creixement epidèrmic és crucial per la cicatrització de les ferides i sobretot de les úlceres. En concret, hi ha pacients que tenen una deficiència d'aquest factor de creixement i no cicatricen bé les úlceres. I sobretot això passa amb els pacients que tenen peu diabètic, que si no es tracten adequadament es pot necessari amputar el peu d'això. Aquesta suspensió, diguem-ne, s'ha provat amb in vitro amb cèl·lules, amb in vivo amb ratolins diabètics, i finalment es va provar amb una cohort de pacients que tenien peu diabètic i tenien ferides i úlceres que no cicatritzades en períodes i ja aportaven al voltant d'un parell o tres d'anys amb la ferida oberta sense cicatritzar. I amb l'aplicació periòdica d'aquesta suspensió, diguem-ne, per spray, no per infiltració com es fa actualment amb aquesta medicina, diguem-ne, al final, per un tractament d'uns 15 dies, un mes o dos mesos, acabava cicatritzant la majoria dels casos. Com veureu aquí, diguem-ne, ja us he comentat que tots aquests resultats que us he explicat estan protegits per patents, i alguna d'aquestes patents s'ha perdut perquè no hem sabut trobar l'empresa adequada que es pugui ser, però altres no. Aquest és un cas paradigmàtic en què les vesícules aquestes estan patentades i aquesta patent s'ha extès a 45 països de tot el món i està en explotació, i pensem que aviat entrarà en fases clíniques 1, 2 i 3. I això. I deixeu-me donar les gràcies als meus antics estudiants i col·laboradors. Aquí hi ha una representació de la gran majoria d'ells, i també als actuals estudiants i col·laboradors, que és una foto que dissortadament no l'acostumem fer cada any, però com la pandèmia, aquesta és del 2019, i voldria donar les gràcies, diguem-ne, a la Societat Catalana de Química per haver-me premiat per primer cop amb aquest premi, que a mi personalment em fa molta il·lusió, no solament perquè reconeix el meu esforç i la meva recerca, sinó reconeix la recerca que ha fet la gent del meu grup. En concret, volia donar les gràcies a la Concepció Rovira, que m'ha acompanyat en la meva carrera científica amb els 40 anys que porto i està aquí present, i també a tots els col·laboradors sèniors, que hi ha molts d'ells aquí a l'auditori, en concret a la Nora Ventosa, la Marta Mas, el José Vidal, la Imma Ratera, la Núria Cribillers, la Judit Guas i el Rafael Fander. I a tots vosaltres per aguantar aquest rotllo que suposo que us ha dit.
Bueno, gràcies a tothom, a tots els premiats per estar aquí, a tots vosaltres també. Fem l'acte de cloenda molt, molt ràpidament. Primer demano disculpes per les errades tècniques que hem tingut durant la sessió, però bueno, si us en recordeu, al començament del confinament van començar les reunions totes virtuals i hi havia molts problemes, vull dir, ara ja ho tenim tot per la mà, no? Ara estem en la fase on tots els events seran híbrids, amb la qual hi haurem aquesta dicotomia de presencialitat i estar online, estar telemàticament, amb la qual, bueno, com que estem al començament, doncs ara n'hi ha problemes, avui n'hem patit, demanem disculpes. Després, comentar també que els vídeos els tindreu molt aviat penjats a la pàgina web. No els volíem posar avui justament perquè acabem de tornar a la presencialitat, us volíem sentir en directe. No tenia massa sentit posar un vídeo, el que volíem és sentir-vos a vosaltres, així que molt agraïts a tots. Comentar també l'obsequi, és molt xulo, demaneu-li als premiats que us l'ensenyin, és a dir, els d'excel·lència s'aguanta dret, és una peça ceràmica que ens l'ha fet una ceramista, Xus Montoya, a la que li agraeixo, li vull agrair també el disseny. I finalment, res, agrair a tots la vostra presència, els que heu vingut aquí, els que ho estan seguint telemàticament, i res, aquí acabem. Els que esteu a casa, doncs adeu, i els que esteu aquí, tots convidats, no? Tenim premi a una copa de cava que hi vagi al pati de l'IEC. Moltes gràcies.